Bona nit. Al Cardedeu informatiu d'avui parlarem de l'augment dels sinistres a les vies urbanes. Al nostre municipi les xifres són semblants a les d'anys anteriors, però en general s'ha produït un augment en el conjunt del territori català. També parlarem de l'aplec de Sant Hilari, que es va celebrar ahir diumenge. Una tradició del nostre municipi que any rere any continua tenint moltíssima afluència de públic. En aquesta edició es van repartir més de 2.000 panets beneïts. I a la secció d'esports destacarem la victòria per 4-0 del Futbol Club Cardedeu contra el Can Rull. Els cardedeuencs van jugar ahir diumenge contra els segons. Aquesta victòria els posiciona com a líders únics del seu grup tot just acabada la primera volta. Tot això i molt més al Cardedeu informatiu d'avui. Comencem! El Servei Meteorològic de Catalunya donava la predicció d'un episodi de molt fred des de divendres passat, allargant-se com a mínim una setmana. És per això que hem aprofitat l'aplec de Sant Hilari per preguntar als cardedeuencs si han començat a notar aquesta onada de fred que està prevista pels propers dies. Al contrari, s'ha estat molt bé, bona temperatura. És recomanable en un dia com avui poder venir cap aquí, perquè el fred que semblava que espantava, tal com ho deien, doncs no ha estat tal i s'ha pogut aguantar molt bé la temperatura i realment és molt agradable disfrutar d'aquest temps que ens ha acompanyat durant aquest matí. Sí, bueno, avui no, perquè hem pujat fantàsticament, però bueno, segons diu el temps, el dimarts i dimecres apretarà fort, sí. Però bueno, avui ha sigut estupendo i fa un dia estupendo i hem pujat molt bé, molt bé. Molt bé, ha sigut molt maco. Hi ha molta gent i és una trobada estupenda. Bueno, una miqueta de fred sí que fa, però no fa tot allò que havien dit per les notícies i això. Vull dir, és molt agradable. Fa sol i s'està molt bé. Sí, si toca sol. Sí, s'ha notat, fa fred, però vull dir, a l'ambient hi ha molta gent, eh? Anem molt preparats, portem moltes capes, no. No l'hem notat. Pensàvem que faria més fred, la veritat. Ens han espantat una mica. Sí. Jo crec que és més o menys com altres anys. L'any passat va molestar més el vent i aquest any bé. Aquest any bé, més amb aquest solet que fa, jo crec que tindrem un bon dia. No. Bueno, fa una mica... Ens hem abrigat més del compte i no fa gens de fred, aquesta és la veritat. Anem tots abrigats però no fa fred, que no? L'any 2016 ha tancat amb un augment pel que fa a l'índex de sinistralitat en vies urbanes. En el cas de Cardedeu, les xifres són bastant similars des de l'any 2014, quan es va presentar el Pla Local de Seguretat Viària. Tot i així, al voltant de 30 persones perden la vida cada any als nostres carrers. Cardedeu tanca l'any 2016 amb un índex de mortalitat en vies urbanes pràcticament igual que l'any anterior. Tot i l'augment que hi ha hagut a nivell de Catalunya en aquest tipus d'accidents amb víctimes mortals, Cardedeu manté les xifres que havia aconseguit assolir a partir del Pla Local de Seguretat Viària, que es va presentar el 2014 després d'un treball conjunt entre la policia local i el Servei Català de Trànsit. Estem igual que els últims anys, que el període 2010-2014 no ha augmentat. Si em dieu que a nivell de Catalunya hi ha hagut un augment, doncs segurament això vol dir que serien uns bons resultats per Cardedeu, però segueix amb la mateixa sinistralitat, al voltant d'uns 30-35 accidents amb víctimes nucli urbà. El pla inicialment identificava unes cruïlles considerades com els punts negres del municipi. Un cop analitzats els trams, es va valorar la senyalització i modificacions necessàries a la via. En una primera fase es van dur a terme modificacions en tres cruïlles mitjançant nova senyalització o implementació de passos de vianants elevats. Hi ha hagut millores i certament en aquelles tres interseccions no hi ha hagut més accidents. Però sí que ens n'han sorgit un parell més, desgraciadament amb resultat de mort, amb accidents amb motocicleta. Esteve Berenguer amb Avinguda Rei en Jaume i 11 de setembre amb Avinguda Rei en Jaume. El Pla Local de Seguretat Viària recull mesures concretes, tant correctores com preventives, per tal de millorar la seguretat viària al municipi, amb l'objectiu d'arribar un dia a aconseguir el desitjat índex zero de mortalitat en vies urbanes. La Fundació del Viver del Bell Lloc imparteix des de la setmana passada un curs d'operari de vivers i jardins per a gent amb algun tipus de discapacitat.
Amb aquest curs es vol aconseguir que les persones surtin preparades per optar a un lloc de feina. A més, els proporcionarà una estada de pràctiques en una empresa del sector perquè puguin posar en pràctica tot allò que aprendran. La Fundació del Viver del Bell-lloc ofereix aquest any un curs d'operari de vivers i jardins. Atorgat pel Servei d'Ocupació de Catalunya, aquest curs va destinat a persones amb certificat de discapacitat psíquica que estiguin en situació de desocupació. El curs consta d'una part teòrica i una altra de pràctica, que es reparteix en 3 dies setmanals, 7 hores i mitja cada dia. Les classes teòriques es fan tots els continguts de botànica, de maquinària, bueno, tot el relacionat amb jardineria i viverisme, i llavors a la pràctica doncs, també es fan pràctiques de jardineria a diferents espais que tenim homologats, i també es fan pràctiques aquí en el viver, a la part de viverisme es fan les pràctiques en el viver d'aquí de la Pineda, on es fan doncs, diferents tipus de feina, de reproducció vegetativa, de trasplant, etc. Una vegada ja tenim aquests coneixements teòrics, doncs el que fem és posar-los en pràctica. Vale, ja fem unes pràctiques d'esqueixes, de trasplantament de plantes i les tasques de jardineria. Doncs primer el que fem és saber quines màquines tenim que utilitzar i el manteniment que necessiten. En David i en Vadim són dos dels alumnes que s'han apuntat a aquest curs i estaran 520 hores aprenent i posant en pràctica tots els continguts que es faran als vivers. Per ells és molt important fer una cosa que els agrada, sentir-se útils i, a més, poder treballar en aquest sector. Per no estar en casa i per fer feina i per estar més a l'aire i per buscar treball. Buscava una feina. A mi m'agrada molt la jardineria i buscava una cosa per fer, perquè a mi, per no estar a casa avorrit, a mi m'agrada molt fer coses productives. Jo espero encontrar algun treball i que tingui un ofici, vull treballar. Jo espero sacar benefici i estar orgullós de mi amb el que faig, amb la feina que estic fent. Un cop acabada la formació, tots els alumnes tindran garantides pràctiques en empreses. D'aquesta manera podran demostrar tot el que han après al viver. A part d'aquest curs, des del Viver del Bell-lloc, conjuntament amb TAC Osona, ja estan preparant un altre de formació anomenat Gent Capaç, de jardineria i agricultura ecològica i serveis industrials, del qual encara queden places lliures. Avui dia, pràcticament ningú de la nostra societat es plantejaria poder viure sense mòbil, i és aquest un fet que generacionalment va en augment. Aquells que han nascut en l'era de la comunicació digital depenen d'aquest tipus de dispositius, no sols en els seus estudis, sinó també en la seva vida social. En aquest sentit, els centres educatius s'han hagut d'enfrontar el debat sobre els beneficis que suposa incorporar-los com a eines de treball i, al mateix temps, evitar-los com a font de distracció. Els dispositius mòbils s'han convertit en una eina indispensable en el nostre dia a dia, no sols per treballar, sinó també per mantenir gran part de les nostres relacions socials. Els joves no en són cap excepció, ben al contrari. La proporció d'alumnes d'entre 10 i 15 anys que tenen un smartphone ha augmentat un 20% en els darrers 5 anys. En molts instituts s'han fet esforços per tal d'integrar-los com a una eina més de treball en algunes assignatures, especialment a les vinculades a les noves tecnologies. Tot i així, conscients de que també són una font de distracció, s'han generat moltes iniciatives escolars per tal d'educar en el bon ús dels telèfons mòbils. Ja feia temps que s'utilitzava fins i tot el mòbil a les aules per recercar informació, per organitzar documentació, calendaris, grups de WhatsApp, fer aplicacions per mòbil. Això ja estava passant, però sí que ens calia una miqueta delimitar, no? I que ells veiessin quins eren els espais més adequats o també ajudar en la gestió aquesta, la reserva, els drets d'imatge, no? Les gravacions, no? I una miqueta arrel de tot això vam dir, bueno, per què no ens inventem alguna mena de senyalètica que ens ajudi a tot això? En el cas de l'Institut Pla Marcell, el centre ha optat per fer un joc de senyals de diversos colors. Cadascun d'ells està vinculat a un diferent grau de permissibilitat i els alumnes ja coneixen quines són les zones on no es pot fer servir el mòbil, quan el poden fer servir lliurement i quan el seu ús està vinculat al contingut acadèmic de cada moment. El Servei de Mediació Ciutadana s'ha posat en marxa com a mètode de resolució de conflictes a partir del diàleg i la comunicació.
Es tracta d'un servei públic i gratuït que l'Ajuntament, amb el suport de la Diputació de Barcelona, va posar en marxa a finals de l'any passat. Actualment, el servei ja compta amb una vintena d'usuaris, tant particulars com empreses. Cardedeu ha posat en marxa un nou servei de mediació ciutadana. Aquest servei de mediació s'ha posat en marxa com a mètode de resolució de conflictes a partir del diàleg i la comunicació. Es tracta d'un servei públic i gratuït de l'Ajuntament, amb el suport de la Diputació de Barcelona, que posa al servei de tota la ciutadania amb un doble objectiu. D'una banda, resoldre els conflictes quotidians entre persones o col·lectius a través del diàleg, en un espai on les parts afectades puguin comunicar-se de manera pacífica i trobar una solució satisfactòria per tothom. Les expectatives que tenia eren un volum menys gran de casos pel volum del municipi. Per una banda, el volum crec que és molt, molt gran, i després, sobretot, m'ha sorprès la capacitat dels veïns de Cardedeu, tot i que no existia un servei municipal, però sí que la gent té molt integrada el tema de cultura de pau, hi ha gent treballada en aquest sentit, i llavors és molt més fàcil tant el tema de la difusió com gent que està preparada per passar per processos de mediació. Per tal d'assolir aquests objectius, també es faran accions comunitàries de prevenció de conflictes, com xerrades, suport a les associacions de veïns o activitats als centres escolars, entre d'altres. Tot per aconseguir la cultura del diàleg com a eina alternativa per resoldre qualsevol tipus de conflicte. Ahir diumenge, l'aplec de Sant Hilari tornava a repartir més de 2.000 panets beneïts a la missa que es feia a la mateixa ermita. Ja fa molts anys que Cardedeu manté la tradició de pujar fins l'ermita el primer diumenge després de Sant Hilari per celebrar aquest aplec. Uns quants pujaven en cotxe, d'altres en bicicleta i la gran majoria a peu per celebrar el ja tradicional aplec de Sant Hilari, que fa més de 600 anys que es celebra. Pugem a peu? Com ha anat el camí? Bé, s'ha fet fàcil aquest any, molt bé, més amb aquest solet esplèndid. Hem vingut caminant i tornem a marxar caminant. Veu, el que si haguéssim dut menjar i taula de càmping i tot això, llavors algú hagués pujat amb cotxe. He participat una miqueta en la missa. En general es veu un ambient molt maco per tornar. Abans érem més joves i veníem en colla i fèiem aquí la parrillada i tot. I ara, doncs, com que ja no la colla s'han fet grans, uns no poden, venim a la missa i a recollir el pa. Hem vingut a dinar i hem vingut a agafar el pa. Pues venim a buscar el pa, toquem la campana i després anem a la casa familiar, a Cala Malletà. És un dia molt maco, és una tradició doncs, molt maca i a més amb el dia que fa pots vindre a peu, no queda lluny del poble. És molt maco, és un dia per disfrutar, grans i petits. No sé, venir aquí a veure l'ermita i la casa a mi m'ha agradat. Aquest any el bon temps ha acompanyat el dia. Han estat molts els que s'han acostat a l'ermita en família, parella o amb amics per passar el dia. L'aplec de Sant Hilari és tota una tradició per a molts cardedeuencs. Aquest any he volgut tornar perquè m'agrada molt l'ambient, m'agrada molt visitar l'ermita. I, bueno, és una trobada estupenda. Hem vingut altres vegades. Nosaltres sí, la primera, sí. Jo, per lo menos 30, ella menos. No, però venia cada any, almenys 10 anys. Per mi és el segon any, però vaig vindre des de petit. Jo quan anava a l'escola també vaig vindre unes quantes vegades. Per mi és el segon any. Nosaltres, jo vaig venir de petit moltes vegades, després no he estat molts anys que no he vingut, i ara fa 2 o 3 anys que vinc. Portem molts anys, jo de molt petita ja venia aquí, perquè venia amb la meva àvia, el meu germà, els meus cosins, i intentem cada any tornar a pujar. Jo ja havia vingut de petit amb la família, molts anys, i des de que tenim nens i això, doncs ja fa 5 o 6 anys que hi venim. Nosaltres som de Badalona, però venim sempre aquí perquè tenim aquests amics i bueno, ens agrada i sempre venim a passar el rato del dia. I ara fa 58 anys que sóc fora d'aquí i vinc cada any a Sant Hilari a buscar la copa. Són molts anys consecutius que vinc aquí, venim caminant i venim a passar el matí. No ens quedem mai al migdia, però sí que fem un bon esmorzant aquí. Conec l'ermita, conec les activitats que es fan, les tradicions, i esperem que perduri per bastant temps. Un aplec de germanor ple de gent, brases, carn i el so de la campana de l'ermita de Sant Hilari.
Montserrat Roig és un dels grans noms de la narrativa catalana. Partint d'experiències pròpies i recuperant la memòria històrica del país, l'escriptora i periodista va retratar des d'un punt de vista femení la Catalunya del segle XX. La figura de l'escriptora i periodista Montserrat Roig, de nou, pren protagonisme a Cardedeu. A finals del passat any 2016, la també periodista Aina Torres va estrenar el llibre titulat Montserrat Roig, la memòria viva, quan es complia un quart de segle de la seva mort. El llibre és un recorregut per la biografia d'un dels grans noms de la narrativa catalana que pretén preservar en especial la seva figura i el seu llegat literari. Montserrat Roig és bàsicament coneguda per les seves reivindicacions d'esquerres, feministes i no independentistes, perquè en el seu moment l'independentisme, diguem-ne, que no estava tan nostrat, però la reivindicació de la cultura catalana. En motiu de la presentació del llibre, l'Assemblea de la CUP va aprofitar per retre homenatge a la figura de Montserrat Roig. És un recorregut per la seva biografia. És interessant, sobretot per les persones que no l'han coneguda. Jo, particularment, tinc 42 anys. Quan ella va morir, jo ja la coneixia, però entenc que hi ha tota una generació que no la coneix o desconeix la seva figura en part, i era interessant reivindicar-la. Aina Torres, l'autora del llibre, no va poder assistir a l'acte per una bronquitis. Al seu lloc va escriure un text que Núria Busquet es va encarregar de llegir. Per tancar l'acte, Mònica Luchetti, Carles Beltrán i Tanit Navarro van posar música als textos de l'homenejada amb l'espectacle Roig. La sala de cinema Esbarjo Verdi comença l'any amb moltes novetats. Una d'elles és l'aposta pel gènere documental, i és que la sala s'ha adherit als cicles del documental del mes, que van començar la setmana passada. Aquesta, però, no és l'única novetat, i és que aquest any l'Esbarjo Verdi, fins i tot, canvia el nom. El cinema Esbarjo Verdi comença l'any amb diverses novetats. La única sala de cinema de Cardedeu s'ha distingit sempre per una programació que fuig en gran mesura del cinema comercial i s'apropa molt més a l'independent i en versió original. Seguint aquesta línia, la sala s'adheritarà a les projeccions de la productora Paral·lel 40, responsables del cicle El documental del mes, que s'emetrà el primer dijous de cada mes. Incloem a la programació de l'Esbarjo, al cinema Esbarjo, doncs, un documental, El documental del mes, que és una, això, passi d'un documental al mes, que es fa doncs, arreu de Catalunya, a uns 30 cinemes de qualitat, i assumim doncs, això perquè creiem que és una demanda que teníem aquí a Cardedeu, també, aquest documental que, a més, doncs, és a nivell internacional, d'àmbit internacional, i pensem que afegeix una qualitat i un producte que no teníem en el cinema, que esperem que tingui molta bona rebuda. Una altra de les novetats per aquest any és que les entrades es podran adquirir a través del servei d'internet Tiquetea, fet que millorarà les llargues cues que sovint es generaven a l'entrada. Però no només això, sinó que després de 8 anys, la sala es desprèn definitivament de la marca comercial Verdi. Aquest segell ha acompanyat el nom del cinema i durant molt de temps ha estat tot un indicador d'estil. Ara, la Regidoria de Cultura considera que el projecte Esbarjo ja ha aconseguit la maduresa necessària com per poder desprendre's del nom comercial. Com que pensem que és prou madur, assumim ja la possibilitat doncs, de desprendre'ns del nom Verdi, sense desmereixer gens la qualitat, vull dir que la programació seguirà fent com s'ha fet fins ara, per tant, el tipus de pel·lícules, el tipus de versió original, seguirà sent exactament el mateix, perquè no hi haurà absolutament cap canvi, simplement que passarà a dir-se simplement Cinema Esbarjo. L'estalvi que generarà desprendre's d'aquest nom comercial possibilitarà incorporar altres novetats, com el documental del mes, o millorar l'oferta de cinema infantil. Cop d'autoritat per part del Futbol Club Cardedeu, que s'enfrontava ahir al Can Rull de Sabadell. Els de Cardedeu, líders de la taula, rebien el segon classificat, que els seguia a només un punt. Finalment, victòria pels de casa amb 4-0, amb hat-trick també del capità Gerard Beltrán. Cita important la que rebia el Cardedeu aquest cap de setmana a casa. Els de Jordi López, líders del seu grup a la classificació, s'enfrontaven al Can Rull de Sabadell, segons classificats que els seguien a tan sols un punt. Però els de Cardedeu van voler deixar clares les seves intencions ben ràpid i al minut 1 ja s'avançaven al marcador amb un gol de Paito, màxim golejador de la Lliga, que amb aquest ja n'acumula 17. Només 10 minuts més tard, Gerard Beltrán marcava el segon gol de la jornada i el primer del seu hat-trick, i és que el capità va signar un partit per enmarcar en un moment decisiu.
Al minut 23, Beltran marcava el 3-0, amb el que es va arribar a la mitja part. I a la segona part sentenciava el partit, marcant el quart, que tancava el marcador. Molt content per, primer per els 3 punts i perquè era un partit molt important i si puc ajudar amb els gols, doncs encara millor. D'altra banda, Oriol Anglada Paito, Gerard Beltran i Arnau Fortuny lideren la taula dels màxims golejadors de la Lliga. Una situació que deixa cada vegada més a prop d'assolir el repte de l'ascens a Primera Catalana. Estem treballant moltíssim i jo penso que anem en el bon camí. Estem treballant molt amb un cos tècnic que està treballant molt, molt professional i amb uns jugadors que treballen moltíssim i res, esperem que sí. Després d'aquesta immillorable jornada, els de Cardedeu se situen líders en solitari a 4 punts del Can Rull, que segueix segon. Tancada aquesta primera volta, el Cardedeu es prepara per un nou partit complicat i és que el proper diumenge toca rebre el Sant Quirze, quart classificat de la Lliga, que el segueix a només 6 punts. El Club Vallesada Rítmica va estrenar ahir nova temporada i ho va fer amb un festival al Pavelló Municipal d'Esports. Les alumnes, que comencen les competicions el pròxim mes, porten des del setembre entrenant al festival i el festival d'aquest cap de setmana era la posada en marxa. El Club Esportiu Vallesada Rítmica ha estrenat nova temporada i ho ha fet amb un festival que va tenir lloc al Pavelló Municipal d'Esports de Cardedeu. Des de setembre que entrenen per preparar aquest festival, que a més els serveix per veure tot allò que s'ha de millorar de cara a les competicions en les que participen aquest any, com són els Jocs Escolars de Catalunya i Copa Catalana. La puesta en marcha para ver cómo están los bailes, ejercicios para de cara a las competiciones que empiezan el mes que viene. Les alumnes que hi participen, de diverses edats, entrenen molt dur al llarg de l'any per poder competir. Les que ho fan en els Jocs Escolars de Catalunya entrenen 9 hores setmanals i les de Copa Catalana 13. 3 o 4 dies a la setmana per poder afrontar aquest esport. La Mònica porta 13 anys al Club Vallesada Rítmica de Cardedeu i des de ben petita ja tenia clar que li encantava aquest esport. No sé, me gustan cómo están con los aparatos, todos así. En general, todo. Bueno, desde el principio que empezamos a entrenar, ¿sabes? Nos montaron los vales y todo y ya nos preparamos para el festival y las competiciones. Sí, a veces sale mal, a veces sale bien, depende del día. Durant les 4 hores que va durar el festival es van exhibir tant les danses individuals com les grupals, a més de les nenes d'escola, que comencen a fer les seves primeres passes en aquest món. A banda del futbol, anem a conèixer també quins han estat els resultats dels altres esports aquest cap de setmana. Destacar el partit de l'handbol masculí, que per primera vegada en el que portem de Lliga ha perdut contra la Salle Bonanova Atlètic, 6ens a la classificació. Tot i això, els cardedeuencs segueixen líders a la taula. Comencem la crònica esportiva del cap de setmana parlant de futbol sala. Contundent victòria per part de l'equip femení, que es va imposar per 5-0 davant el Sabadell C. Impressionant partit de Gemma Belmonte, que va sumar 3 gols al seu compte personal. Amb aquest partit, les noies pugen a 5a posició i es situen a 8 punts del Rubí, líder de la taula, a qui s'hauran d'enfrontar el proper dissabte a Cardedeu. Pel que fa al masculí, derrota per 2-1 al Municipal de Premià. L'equip acumula ja 8 jornades seguides sense guanyar. Tot i que els de Cardedeu van ser els encarregats d'inaugurar el marcador, Aitor Rosselló, del primer de dalt B, es carregava l'equip a l'esquena i liderava una remuntada que deixa el Cardedeu últim de la classificació en zona de descens. El bàsquet, derrota del Cardedeu davant el Cabrils per 50-67. Segona derrota consecutiva que els fa baixar 2 places a la classificació, de la 9a fins a la 11a, just abans d'acabar la primera volta. Dissabte toca expedició fins a Cabrera, partit que ja es preveu difícil contra els segons classificats. Pel que fa a l'handbol, sorpresa pel Cardedeu, que cau com a visitant davant de la Salle Bonanova per 24-21. Després d'11 victòries seguides per primera vegada en el que va de Lliga, els cardedeuencs han hagut d'enfrontar-se a la derrota. Un partit que va començar amb un Cardedeu que no aconseguia trobar el seu joc i tot i que a la segona aconseguien posar-se a només 2 punts, la remuntada final no va ser possible. Però tot i el resultat d'aquesta darrera jornada, el bon treball fet fins ara fa que els de Cardedeu continuïn líders a la taula, amb 4 punts de marge sobre el Banyoles, segon classificat. Pel que fa al femení, victòria a domicili davant la Salle de Montcada per 16-25. Les de Cardedeu es mantenen en 6a posició amb 18 punts i a 9 del Mataró, que continua sense haver encaixat cap derrota. L'equip de voleibol encaixa una nova derrota per 3-16-0 davant del Castellà, segon classificat de la Lliga. Aquesta setmana les de Cardedeu rebran el Terrassa, equip amb qui estan empatats a punts a la cua de la classificació. Aquesta podria ser l'oportunitat perquè el jove club cardedeuenc enregistri la seva primera victòria.
El horsball, doble victòria als equips femenins d'èlit i segona. Pel que fa al femení d'èlit, victòria per 6-8 davant el GT de Folgueroles amb remuntada als darrers minuts. Victòria que les situa en segona posició i a un sol punt del Banyoles. Pel que fa al femení de segona, victòria com a locals davant l'Alforges per 8-2 que les situen primeres a la Lliga. L'equip masculí no va competir degut a la no compareixença del seu contrincant, el Banyoles, que es retira de la competició en la categoria èlit per problemes interns. I fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui. A continuació us deixem amb dues noves càpsules del Bar de Cine, de les pel·lícules La millor opció i Ciudadano Ilustre. Tornarem dijous amb més informació en directe. Que passeu bona setmana.